Da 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 dum. Ta da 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 da. Hannah, hear me, just I whisper all of you. I whisper all of you. Molt bona nit, homes mico i dona zebra. Bona nit a la fauna i la flora del jazz. L'argenteria spariva, ladri di stelle di jazz. Così eravamo noi, così eravamo noi. Benvingudes, benvinguts un diumenge més a la sintonia de Ràdio 4, en aquest refugi de l'home del jazz, un diumenge on sabeu els habituals del programa que els dediquem a viatges més temàtics. Els dissabtes els reservem a l'actualitat, a les novetats, al nostre Take 5, i els diumenges són viatges especials a través de la música de jazz i dels seus diferents trajectes, estils, estètiques, a vegades a través d'un disc, a vegades a través d'un personatge, a vegades a través de diferents històries que ens ha proporcionat el jazz al llarg dels seus més de 100 anys d'història i que nosaltres intentem compartir-les amb tots vosaltres. Sogno fortissimo. Le donne odiavano i jazz. E non si capisce il motivo. Dap da da dap dap da da di di da dap da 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 di dap da da di da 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 di di da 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 da. I avui farem un viatge molt particular per el jazz carregat de ritme, el jazz carregat d'història també, i de fusió i d'encontres, a través, a propòsit i amb l'excusa d'un magnífic llibre que acaba de publicar l'editorial Milenio, un llibre que recull específicament el jazz d'un espai molt concret del planeta, però sí la música en general, on el jazz batega per compte pròpia d'una forma molt intensa. Hem volgut nosaltres fer una fotografia particular d'aquest llibre esplèndid que avui ens el porta el seu responsable i protagonista, amb el qual compartirem aquest programa d'avui. Aquí està a nosaltres, al refugi de l'home del jazz, Juan Miguel Morales. Bona nit, Juan Miguel. Hola, bona nit. Doncs compartint amb vosaltres, amb Pau Martínez del control tècnic, amb Pere Pons, qui us parla, aquí al refugi de l'home del jazz, amb el llibre Cuba va, dialogando con músicos cubanos, un llibre que neix d'una relació molt passional, vivencial, a través de la fotografia, de la imatge, però també a través de la paraula i, sobretot, de la música, amb la qual Juan Miguel Morales ha tret doncs tot una sèrie de testimonis molt especials i molt particulars que no s'acabarien mai, perquè a l'illa de Cuba la musicalitat respira tan aviat que arribes. I allà és on ell ha estat durant diverses temporades, i d'aquí ha sortit aquest magnífic llibre, com dèiem, Cuba va, dialogando con músicos cubanos, i amb un pròleg, amb uns pròlegs realment de padrinatge total i absolut, ni més ni menys que Silvio Rodríguez i Vicente Feliu. Sí. Això, això ja santifica el llibre per si, totalment, no? Totalment. I a l'epíleg I a l'epíleg d'un amic i sí, també company comú, i gran doncs, també coneixedor de la realitat de la illa, musical, cultural, social i política, director del Festival Barna Sants. Exactament. I bueno, Pere Camps, no? que fa l'epíleg d'aquest llibre. Però, clar, entre el pròleg i l'epíleg hi ha més de 200 pàgines d'informació escrita i gràfica d'aquesta història. Nosaltres, com ja et dic, amb la part que ens toca, doncs hem volgut fer una mica el buidat jazzístic que podia ser doncs també molt més extens, però avui doncs el concretarem amb uns referents concrets. Però el llibre va molt més enllà. Sí, de fet, nosaltres, una vegada ja fa anys, perquè sempre fa anys de tot, té la mania el temps
d'anar molt ràpid. Nosaltres vam fer un reportatge del nou jazz cubà. I tant, i tant. Per la revista que tu dirigies. Sí, la revista Jazz, l'any 2008, duia ser. Exactament. Precisament gràcies a Pere Camps, que vam anar allà amb un homenatge que feien a Aute. Sí, va ser inolvidable. I vam aprofitar la vinentesa d'estar a l'Havana i allà anar a buscar els referents jazzístics del moment, que tu tens alguna foto aquí de Jacek Manzano, no? Exactament, sí. Hi ha una foto de Jacek Manzano. Que és un dels músics que en aquell moment allà vam descobrir. Sí. I després també el Segell Colibrí, no? Exactament, sí. I altres referents a La Zorra i el Cuervo, que és aquell club de jazz. Allí tocava molt sovint el Jacek Manzano i també el Roberto Fonseca. També és un... es un seguro de la Zorra y el Cuervo, ¿no? Sí. Cuando uno está viajando por el mundo en cualquier parte del planeta es fácil encontrarlo allí, ¿no? Allá tú vas a Roberto Fonseca, que es uno de los referentes también del piano y del jazz a nivel internacional. Pero qué te sembla si abans d'entrar en materia escoltem una mica com un dels referents clàssics de l'època moderna del jazz cubà, i que tu també em fas referència en el llibre a través dels molts testimonis que has recollit, que després ens explicaràs com ho has anat fent tot això. Doncs escoltem una mica com sona Síntesis. Azoquere, quere melle, alaroye, quilamoche. Azoquere, quere melle. Lengua, que lengua, azoquere, quiere me llevar a lengua.
Asokere, aquesta és la peça que hem capturat de síntesis enregistrada l'any 1994 i que recull, com bé diu el títol d'aquest disc, Ancestros 2, és la seva incursió a les arrels de la música afrocubana amb elements, evidentment, de contemporaneïtat en el moment i sent un dels grups pioners seguint l'estela d'altres grups que també escoltarem més endavant, com va ser el grup Irakere, amb aquest concepte d'afrocubanitat i combinar-lo amb l'electricitat de l'època contemporània i donant-li aquest concepte modern. Un dels elements que apareix en el llibre, que no és un llibre dedicat a la musicologia, sinó un llibre dedicat al testimoni vivencial de tota una sèrie de creadors musicals a l'entorn de la realitat cubana del segle XX i part del segle XXI. Exactament. I això, Juan Miguel Morales ho ha tingut molt en compte a l'hora d'escollir tota una sèrie de personatges amb un testimoni que són també gairebé l'última paraula, perquè hi ha molts d'aquests personatges que ja no existeixen, no? Sí, que malauradament ja ens han deixat. Exactament, no? Hi ha molts, malauradament. Sí. Segurament eran conversaciones más que entrevistas, probablemente eran de las últimas conversaciones, digamos, que se han hecho públicas de muchos de esos personajes, ¿no? Uh-huh. En realidad, yo fui en el 2003... Casi todo el material del libro está escullita del 2003, uh-huh. Casi todo. Fui a hacer esa colección de retratos, ¿no? En realidad yo soy fotógrafo y, claro, que, y quería... Claro, tú ibas a retratar. Exactamente. Porque ya habías fet abans una història amb músics cubans, ¿no? No, lo empecé en el 2003, uh-huh. Fue lo primero. Vale. Solo que después no abandonas los proyectos, en realidad, o los abandonas por otros, les pones los cuernos, pero siempre están ahí, nunca siempre piensas que los retomarás, ¿no? Son inacabados. Però la idea inicial era anar a fer retrats de músics, la idea inicial era anar a fer un retrat de tota una sèrie de músics cubans, sí, de totes les generacions. Totalment, i gèneres. I gèneres, una no? mica la idea era fer un retrat de la... Jo crec que la música antropològicament retrata molt bé un col·lectiu, no? Un país, un lugar, no? Mm. Por lo tanto, yo creía que moviéndome, haciendo una mirada un poco transversal de las diferentes músicas populares de la isla, podría contar de alguna manera la isla, ¿no? Uh-huh. Yo llego mucho por la música, y quien puede llegar por la gastronomía o por, uh-huh, o por cualquier otra cosa, ¿no? Así que yo pensé que sería bonito explicar la isla a partir de lo que más me emociona, como tú bien has dicho también, ¿no? Uh-huh. Es la música. Y entonces, uno de los criterios era que tenían que ser gente de primera línea. De primera línea porque de alguna manera tenían el peso de ese género, ¿no? Uh-huh. Lo habían hecho popular o lo habían, tenían grandes éxitos de ese género concreto, lo habían defendido, ¿no? Entonces, se trataba de eso. Entonces, en muchos casos, no en todos, pero en la mayoría o en varios casos, pude conversar con ellos y grababa la conversación. Uh-huh. I va ser fàcil l'accés a la majoria d'ells o tota una feina de... Perquè clar, aquí tens, no sé si són, que són 20 33, 33 no? personatges. Sí, no? 33. I d'aquests 33, quants n'hi havien inicialment, diguem-ne, no? Això no ho recordo tant, perquè no. Les coses es van fent mentre camines. O sigui, jo vaig passar un any abans d'anar, sí, a Cuba fent producció i preparant una mica tot i escoltant, sí, música i mirant reportatges i parlant amb gent que d'alguna manera serien los cómplices allà en Cuba, no? Vicente Feliu me ayudó mucho, por ejemplo, en el comienzo, no? Y tanta gente, Iván Soca, el fotógrafo, que no nos conocíamos personalmente, però una amiga comun chilena... Bueno, doncs va dir que si vols fer això has d'anar amb aquest. Exactament. Sí, sí, ¿no? Sí, sí. Y entonces empezó a cocerse eso, ¿no? Y a ver un poco qué nombres eran los fundamentales para explicar cosas, ¿no? Pues, no sé, Esther Borja era evidente, ¿no? Porque seguía viva en ese momento, era muy mayor, pero estaba muy lúcida. Y ella había sido una de las grandes voces de Ernesto Lecuona. Para empezar a contar la historia del siglo de la música cubana del siglo XX, me parecía que Esther Borja era fundamental, ¿no? Y entonces así se fue, digamos,
creando esa lista de nombres, ¿no? Después ahí en Cuba también aparecieron nombres que, claro, que yo no tenía. Porque estuve en ese primer viaje 3 meses seguidos, yo solo, encontrándome con los artistas y bueno, y conversando con amigos. Y de alguna manera el trabajo también se iba ampliando, ¿no? Por lo tanto... En aquest viatge, en aquesta descoberta, hi ha algun... D'una entrada, si hi ha algun músic que no vas tenir temps d'enganxar-lo... Sí, això segur, això sempre, però això no es diu. Parlem de lo que hi ha, perquè lo que no hi ha... Això, com dicen los amigos uruguanos, ja fue. I si no, però a part d'això, algun músic que no tenies previst i que et va sorprendre. Sí, i tot això sí, sempre, seguro. Sí, pues es inevitable, porque por mucha tarea que hayas hecho antes, después estás inmerso. Tú piensa que eran 3 meses yo solo en un país que en ese momento yo no desconocía y que me enamoró, pero que en todo caso me fue enamorando, ¿no? Conforme me encontraba la gente. Quiero decir que por supuesto que el trabajo fue también tomando forma. Por mucha idea que yo tuviera previa, fue tomando su forma in situ. Eso es inevitable y es bueno que sea así. Eso significa que fue un viaje apasionante, ¿no? Però t'has enamorat d'algú especialment d'aquests músics? T'has quedat... Ha hagut un vincle especial amb algú més com un altre? Yo soy muy poliamoroso, muy polienamoradizo. Yo creo que... Yo, de hecho, mira, no creo ni siquiera en la pareja. O sea, imagínate, en la cultura yo creo que tenemos que tener un harén, ¿no? No, la fidelidad no creo. Así que sí, me he enamorado de Cuba como lugar que genera cultura, por ejemplo. Ya te digo... Estoy enamorado de muchos lugares del mundo que generan cultura y Cuba es uno de los lugares del mundo. Yo recuerdo, por ejemplo, haber entrevistado en el seu moment a César Portillo de la Luz y lo que digo es que estarías días, ¿no? Clar, home, perquè son tantas las historias que te explican y tan ben explicadas. Claro, es que él era un teórico. Que llavors, doncs, no acabaries mai, ¿no? Clar que sí. Vull més, mai en tenies prou, ¿no? I ell, a més, sempre tenia alguna cosa nova a explicar, ¿no? Clar que sí. Molt interessant. No se acababa mai. Justamente César Portillo de la Luz es uno de los personajes que con los que estuve horas y con los que fumamos muchos cigarros, tomamos mucho café. Y porque era un hombre, César era un teórico, era un hombre que un gran pensador. Y encima es el autor de Contigo en la Distancia. Pero en general, toda esta generación del feeling, yo me encontré porque Ñico Rojas, por ejemplo, también era un hombre que sabía del arte de la conversación, ¿no? O Marta Valdés también, que es una generación posterior, pero que también está en esa órbita del feeling, que tiene mucho que ver también con tu programa, ¿no? Bueno, claro, el feeling es esta combinación entre la música americana y la música norteamericana y la música cubana. Claro, digamos, ¿no? Claro, es ese amor hacia el jazz que tiene la gente, que también ya se había enamorado de la vieja trova, ¿no? De la canción de Sindo Garay, ¿no? Que de pronto escucha cuando llega la radio a La Habana cantar a, bueno, la música de Tommy Dorsey y la voz de Frank Sinatra y hacen esa especie, digamos, de maridaje maravilloso que ha cambiado la manera de cantar en el mundo. Totalment. Doncs què et sembla si escoltem una mica més de sonoritat cubana i jazzística amb un dels referents del jazz allà, com és Hernán López Nussa, i escoltem aquest tema que es diu Figuraciones. Thank you.
doncs aquí teníem la màgia, el piano increïble, aquest piano caribeny, és inconfundible aquesta velocitat i aquesta intensitat amb les mans de Hernán López Nusa, i que és un dels músics que apareixen en el llibre, en aquest llibre que avui estem doncs utilitzant com a excusa per fer un viatge particular per les essències del jazz a Cuba, aquesta cosa de l'Afro-Cuban Jazz, això que a vegades hem sentit a través dels músics americans, nord-americans, amb Dizzy Gillespie al capdavant, i bueno, que Chano Pozo va ser en el seu moment un dels seus responsables, no?, que va contagiar, però també hi va haver molts altres músics que van generar una connexió molt directa. De fet, des dels inicis del jazz, on el Carib estava present a Nova Orleans, ja es parlava d'aquell Spanish Touch, on hi havia doncs aquest, o el Latin Thing, que era aquests elements que formaven part també de la rítmica i d'aquell jazz primigeni. Tot això es desenvolupa amb el temps, i aquí avui, amb el llibre Cuba va, Dialogando con músicos cubanos, un llibre magnífic de Juan Miguel Morales, perquè és un llibre que també, com el jazz, ha estat creant-se sobre la marxa, de forma improvisada. Diana, no? Bastante. Ella ens explicava, l'any 2003, que ja fa un temps, doncs va anar a Cuba 3 mesos amb l'idea de fer doncs tot un reportatge fotogràfic amb això, amb els personatges que havien marcat doncs la història de la música cubana amb els diferents estils, gèneres, i això ha anat derivant finalment en un llibre, jo crec que molt fresc, molt, molt directe, perquè són testimonis, aquelles gravacions que en primer va fer com a referència per tenir una referència del personatge, que no tenia ni intenció de publicar-les, i que després s'han convertit en els testimonis d'aquest llibre, no? Sí. I llavors, a part, la part gràfica, no?, la part de fotografia, que el Juan Miguel doncs ha treballat al llarg de la seva trajectòria d'una forma doncs molt, molt intensa i molt, amb molt de cura, doncs aquí també la tenim en el llibre, amb aquests artistes, i una part del llibre està dedicada a les fotografies. I parlàvem de Hernán López Nusa, que aquí el sentíem, és un dels músics que apareix en el llibre com un dels referents del jazz, no? Total. És molt interessant quan la conversa amb el Hernán, que parla també del seu projecte de l'Afrocuba. Sí. I com és un projecte en el que hi ha músics molt joves amb una força brutal, amb músics amb més experiència també del món del jazz i de la fusió cubana, no? I així és com es crea Afrocuba, no? I com explicar una mica, bueno, tot el periplo de, diguem, vital d'Afrocuba, no? Hasta su desaparición. Yo creo que es muy interesante, y eso, y habla del momento en el que Afrocuba acompaña a Silvio Rodríguez durante los últimos años de la década de los 80, que Silvio hace discos memorables y giras memorables acompañado por ellos. Con Los Ángeles, ¿no? No. Ese es ya del, ya es del 2000 y pico. Ese es posterior. Claro, pero por ejemplo, tiene el O Melancolía, por ejemplo, y El Sueño de una Noche Verano. Y después el concierto en Chile, el directo en Chile. Que está con la Maria Grup. Sí, que está, claro, que va con ellos. No, ells diuen, no? Diu l'Hernán que quan anava amb el Silvio, doncs ja sabia que tocava per multituds, no? Exactament. No? Sí. Tenia una altra dimensió, una altra lliga, va, no? Vull dir que amb les seves pràctiques de jazz, doncs era una qüestió més d'un públic minoritari, sí, o públic però que llavors doncs quan un cantautor o un músic d'aquesta envergadura, doncs, bueno, de fet no qualsevol, però veu que Silvio, que també és un món a part, no? I tant, sí, és un món a part. Sí, bueno, i que es fixi en tu, piano, amb el teu grup, la teva proposta per vestir la seva música, això vol dir que bueno, que ell també està amb les antenes posades, no? Clar, amb allò home, que sona, no? Absolutament. I jo penso que és una bona època, l'època de Silvio Afrocuba. En tot cas, dice Hernán que després tota l'evolució d'Afrocuba va hacia abajo. También explica un poco Hernán López Nusa. Aunque ya tiene mucho público,
Yo creo que son conversaciones interesantes porque nacen, como bien dices tú, no con la idea de que fueran publicadas, sino con la idea de entender al personaje. Uh-huh. El libro es un poco, en realidad, el diario de ruta de un fotógrafo, uh-huh, que va con su cámara y su trípode de casa en casa. Uh-huh. Y esas conversaciones, de pronto, sí, se hacen públiques. Aquestes converses tampoc, amb un fotògraf que va treure la imatge, tampoc s'adonen, si no és lo habitual, a no ser que el fotògraf vagi, conegui, tingui curiositat per anar més enllà, no? I tingui també uns codis de complicitat amb els artistes, no? I com deies tu, per exemple, creadors o creadores com Marta Valdés, no? Claro, hombre, Marta Valdés. Que és una de les grans. És una de les grans i també que està molt a prop del món del jazz, perquè seria de la segona generació del feeling. Uh-huh. Molta gent la situa entre la nova trova i el feeling, de fet, i és una dona amb un món interior brutal, no? És aquesta intimitat, no?, que crea, que té, no?, que construye, es única, ¿no? Uh-huh. Yo pienso que soy fotógrafo en realidad por mi curiosidad, ¿no?, por las ganas de acercarme a los mundos que no conozco, ¿no?, y que yo no vivo, ¿no? Y decía aquel poema que musicaba Amancio Prada, el mundo que yo no vivo lo pensé como cosa extraña, ¿no? Era un poema, creo que de Agustín García Calvo. Bueno, pues de alguna manera, pues yo me acerco a esos mundos que yo no vivo, uh-huh, que pienso como cosas extrañas que después no lo son tanto. Por lo tanto, siempre me acerco, normalmente, no siempre, pero puede pasar que me acerque con mucha pasión, porque uh-huh, hay curiosidad detrás de la foto. Hay curiosidad, hay ganas de meter la nariz y de ver qué pasa, ¿no? Y guanyar-te la confiança d'un músic com Silvio Rodríguez, que té una fama de música esquerp. Sí, pero no es muy real, no es muy real. Yo creo, no, es verdad, Silvio es muy generoso. No, no digo que no, es muy generoso, pero claro. que costa... Bueno, porque... Porque tú imagínate que tú seas Silvio, uh-huh, con una demanda internacional cotidiana de que... Que si has de tener una curaça, ¿no? Es que si no es... Yo he visto a Silvio caminar, por ejemplo, con su mamá del brazo, o sea... Caminar con su mamá camino del camerino para ver a un amigo que acaba de actuar y que había ido, Auten en este caso, sí, que había ido a verle con su mamá, y ver cómo pues la gente a veces tampoco entiende que un artista pues no está en ese momento para que tú le cuentes lo que sea, ¿no? Sí, sí, sí. Tu relación con su música, ¿no? Uh-huh. Es decir, que por lo tanto a veces nosotros y nosotras tenemos también que saber un poco los límites, ¿no? Uh-huh. Que los artistas, yo creo que sobre todo hemos de mantener la relación con ellos y con ellas a partir de su obra, y se puede dar algo más, pero se tiene que dar, digamos, tiene que ser el momento, no podemos, uh-huh, estar ahí molestando a todo el mundo. Y llavors hi ha un artista que sí que está fotografiat y que es esencial también en esta evolución y que apareix referenciat, està com a fotografia, però no vas a poder arribar a parlar, o hi ha el testimoni, que és el Chucho Valdés, no? Clar, sí, està el Chucho Valdés, que la foto hi és, la foto hi és. Hi ha molta gent que hi ha fotos, però que no hi ha conversa. Sí, sí. En molts casos perquè no es va donar la conversa. Uh-huh. En altres perquè sí, però o no he trobat el casset o jo què sé, no? Yeah. Amb Chucho no. El Chucho va ser molt ràpid perquè vam quedar en un hotel i vaig fer la foto allà, però estic molt content amb el retrat del Chucho. Uh-huh. I havia d'estar, perquè si jo volia fer a la gent més imprescindible de les músiques populars cubanes, pues Chucho és Chucho, perdona. Uh-huh. Chucho es como Paco de Lucía en la guitarra, pues Chucho en el piano es así de grande, ¿no? Uh-huh. Hay un antes y un después del, uh-huh, piano de Chucho en el piano cubano, ¿no? Chucho es capaz de tocar como su padre, o, uh-huh, pero lo lleva más allá, ¿no? Uh-huh. Es de esa generación revolucionaria en el planeta Tierra que ha roto esquemas. Uh-huh. Y él es uno de ellos. Así que tenía que estar, pero no hubo conversación. Lo que sembla, si ya que no podem llegir-lo, l'escoltem. Home, vinga, això sempre. Perquè ell és un dels artífecs d'aquesta formació, que també va marcar, com tu deies, un abans i un després, que és Irakere. Clar que sí. No, que és...
una de les formacions de referència absoluta de la modernització de la música popular cubana a partir d'aquests elements del jazz i de les arrels i de tot plegat. I escoltem-la fent precisament un homenatge amb un d'aquests també músics imprescindibles com és el Tata Guinness, no? Molt bé, que està en foto també al llibre. Que està en foto també al llibre. Doncs aquí, doncs, això, agafem el retrat del Tata Guinness, el retrat de Chucho Valdés i escoltem com sona a través de Irakere el Tata. Esta es la historia de un cimarrón que llegó a ser libre. Libre en el monte. Este negro Congo se llamó Tata. 17 partidas fueron a buscarlo y ninguna regresó. Su consigna contra el amo: saca la mano. Saca los pies y saca la cabeza si no te quieres perder. Cimarrón camina el monte sin ninguna confusión. Conoce todos los palos y hasta la vegetación. Tata camina las cuevas con magnífica intención. Domina bien el embele porque el Tata es cimarrón. Tata camina los montes de manera sin igual. Conoce toda la fauna, el cielo, el río y hasta el mar. El Tata tiene una ganga muy bonita, muy especial. Saca los pies y las manos, no la vayas a tocar. Yo mismo soy negro cimarrón. Yo mismo soy negro libre de la monte, sí señor. Saca la cabeza si no te quieres perder. Oye, saca la
negro tata, sí señor. Negro tata son cosas grandes. ¡Habla! Saca la mano, saca los pies, habla. Y saca la cabeza si no te quieres perder. Yo ya me congo tata, él me tiene que explicar. Porque ya no siempre falla, lo tiene que ayudar. Sí senyor, aquí teníem el Tata, la sonoritat doncs això, abassegadora d'Irakere, al seu capdavant, ni més ni menys que Chucho Valdés, i entre les primeres espases d'aquesta formació que va marcar una fita, una història, doncs hi ha músics com Paquito de Rivera als inicis o com Arturo Sandoval, entre molts d'altres que després van fer carrera pròpia però que es van foguejar amb propostes i formacions com aquests Irakere als anys 70 a Cuba i marcant diferències. I avui per què escoltàvem això? Doncs perquè tenim un llibre magnífic entre mans que avui ens està fent doncs delícies en aquest viatge a través de la música cubana. Cuba va, dialogando con músicos cubanos, un llibre del fotògraf Juan Miguel Morales, que doncs com ens està explicant al llarg del dia del programa d'avui, aquest diumenge aquí a Ràdio 4, el refugi de l'home del jazz, nosaltres hem posat la lupa en els elements més o menys jazzístics que hi ha
i ineludibles que hi ha en aquest llibre, perquè hi ha molt més. I ell explicant-nos doncs, també la seva història, que va anar en principi a fer unes fotos i després doncs, aquesta meravella. Això que ho ha tret l'editorial Millennium i que, bueno, que forma part doncs, de tota una experiència de vida, no? Total. No, teva? Sí, sí. Sí, i tengo que decir que dintre del llibre també parla el Tosco, que, ho parla, que va ser bueno, membre, que va ser membre també de Irakere. Que... És veritat, el Tosco. El Tosco sí. És un dels testimonis també explosius, com el propi Irakere, no? Total. El Tosco, doncs, que va estar també amb altres formacions, que ell va crear, va estar amb los Bambam, també, exactament. No? Exactament, primer amb los Bambam, després van a fer el servei militar, que ahí va, també va muntar la seva, perquè el Tosco és el Tosco i la sabe muntar. Però, además, sabe tocar como los ángeles y a veces como los demonios. Toca de una manera brutal. Y después de Bambam pasó a formar parte de Irakere. I després d'Irakere va crear la seva pròpia banda, sí. NG La Banda. Exactament. No? I després també com a solista, com tu dius, no? Ell pot fer una sonata de Bach per flauta travessera amb una dolçor i una suavitat increïbles i després això, anar a l'atac amb aquest so de la timba cubana, no? Que la timba seria una mica també la sonoritat que es va generar, no? A l'entorn de tota aquesta generació de músics. Sí, no? Sí, sí, sí. I bé, i a banda de, bueno, d'aquests testimonis, el llibre té aquesta frescor, no? de que són la primera veu, no? dels propis protagonistes, d'aquests músics, de gent com de totes les generacions, no? Gent com Carlos Varela, que seria un dels exponents del rock de la dècada dels 80-90, no? Exactament, Novíssima Trova, sí. També se les llamó. O Novíssima Trova, sí. O X Alfonso, no? Sí, digamos, és, no? El més jove que apareix en el llibre, nacido en 1972, miembro de Síntesis desde que nace, porque él es hijo del fundador y la fundadora de Síntesis, Carlos Alfonso, y ahora no recuerdo el nombre de su compañera, pero tan importante como Carlos Alfonso, así que pido disculpas, pero y él es hijo, por lo tanto él crece rodeado de música y de ese espíritu valiente de la fusión, de meter la electrónica mezclada con el jazz y con la música de los ancestros, y después ha seguido su carrera en solitario, aparte de haber colaborado con muchísima gente como Santiago Feliu, Carlos Varela, Silvia Rodríguez y Roberto Carcassé. Y él tiene sus propios discos, algunos de ellos nominados incluso al Grammy, ¿no? Como el que hizo de homenaje a Benny Moré, donde se atrevió a mezclar las canciones y la voz de Benny con el jazz, con el rap y con muchos estilos contemporáneos del mundo, digamos, del pop y la electrónica. Y aquests testimonis, diciendo que ells expliquen la seva vivència, la seva experiència, també la seva relació amb la realitat cubana, clar, tant cultural com social, i alguns són més més vivencials, i altres són més teòrics, perquè també tenen un background, un rerefons. Parlaves de Pío Leiva com un testimoni més d'això, de vivència oral, de vivència més de carrer. És una generació també que, pues eso que... Tot va ser transmissió, això... Totalment, totalment. De familiar o veïnal o de barri. O sí, de... Sí, sí, sí. Però després hi ha, doncs, músics més il·lustrats. Empírico, se diria. Empírico, no? És un músic empírico. Això mateix. Exacte. I després hi ha aquests músics més il·lustrats, sí, més teòrics també. Como por ejemplo lo que tú decías, César Portillo de la Luz, claro, perteneciendo probablemente a la misma generación de Pío o más o menos. Pero sería otra escuela. Exactamente. ¿No? Y José María Vitier. Hombre, José María Vitier. Pues, también sería esta escuela. Un hombre más joven, digamos, más formado además en la revolución, porque él es un niño, un preadolescente, cuando en el 59 se hace la revolución. Y él es un hombre formado, ¿no? Él, como su hermano, Sergio Vitier, que es también un guitarrista excepcional, ya fallecido hace no muchos años, José María pertenece a esos músicos que beben de la tradición de lo que se llama música culta, ¿no? Y también de lo popular, ¿no?
y crea un lenguaje propio a partir de esa fusión, que es muy habitual en Cuba, pero que los grandes artistas la hacen siempre única. I de José María Vidal també has escollit una peça per escoltar, que també el seu testimoni està aquí en el llibre, però ens has escollit una peça particular també, no? Sí, home. Perquè també té un vincle amb tu especial, no? Molt, molt especial. És la dansa de fin de siglo, que va ser també, va ser perquè el José María Vitier ha fet moltes coses, és molt prolífic i té los pies en muchos lugares, no? Él tiene bandas sonoras memorables como Fresa y Chocolate, La Danza de Fin de Siglo y tantas otras. Ha hecho también canción para... Ha hecho obras para que se canten a partir de poesía o su propia poesía. Ha hecho danzones. Sí. Bueno, en todo caso, una de estas piezas que fue banda sonora la escogió María del Mar Bonet para ponerle letra, no la tenía antes, y grabarla en su último disco, Ultramar, que grabó en La Habana en el 2017. Yo tuve la suerte de estar allá, porque trabajo muy a menudo con María del Mar Bonet, le hago fotos para discos, para promoción, para carteles, y ese año yo estaba en La Habana con ella y con Yanni Munujo, su manager, así que fue absolutamente brutal estar en el estudio de Pablo Milanés, en el Vedado, en ese momento en el que José María tocaba al piano la canción, mientras que María del Mar cantaba desde la pecera esta pieza maravillosa, que se llama La Danza de Fin de Siglo. Aquesta meravella del senyor José María Vitier està a punt de posar ja el punt final del viatge que hem fet avui, doncs que sempre queda pendent coses, no? Eso es bueno, siempre como a mí me pasa con Cuba, siempre hay motivos para volver. Amb l'amic Juan Miguel Morales, que ens aportava aquest llibre, aquesta joia de llibre, Cuba va, dialogando con músicos cubanos, un llibre de l'editorial Milenio. Felicitats per aquesta obra. Una obra gràfica amb fotografies increïbles i amb testimonis no menys increïbles i que val la pena compartir. Nosaltres hem fet una extracció puntual, jazzística, però hi ha moltes més coses, i què et sembla si acomiadem el programa d'avui amb el futur, amb una part del futur, amb l'herència, no? Que diuen que és precisament
a Harold López Nussa, no? Molt bé. Que és un dels hereus d'Hernán López Nussa i que porta doncs, el seu trio de jazz també pel món. Clar que sí. I nosaltres acomiadem a Juan Miguel Morales, a vosaltres, fins la setmana vinent. I aquest llibre, allà on el veieu, no dubteu en agafar-lo perquè us ho enriquirà molt la vida i l'existència. Gràcies. Bona nit. Bona nit.